Ara us explicaré com fer una resta sobre la recta numèrica amb salts. Per exemple, si tenim 86 menys 28, està clar quin és el nombre, el primer nombre que hauré de posar, perquè es tracta d'una resta, per tant, jo no puc posar el nombre més petit. A 28 no li podria treure 86. Per tant, el primer nombre que hauré de posar és el 86. Primer de tot, posarem aquesta operació en aquest rectangle, com hem fet abans amb la suma. I descomposem el número 28 en desenes, que és 10, més 10, més 8 unitats. Molt bé, doncs ara anem a veure, anem a situar el nombre 86. Si aquí poso el nombre 80, en tractar-se d'una resta, hauré d'anar cap endarrere. O sigui, en la suma començàvem al principi i amb la resta començarem des del final. D'acord? Doncs, perquè hem de treure. Aquí tenim el 86. Si jo aquí posés el 80, aleshores el 6 em quedaria fora de la recta numèrica. Per tant, m'anirà molt bé anar-me a la desena següent, que seria el 90. I ara vaig cap enrere, perquè he d'anar traient 80, 70, 60, de manera que em vagin quedant menys, 50, i aquesta recta numèrica l'acabarem aquí en el 40. Ara, igual que havíem fet amb la suma, marcàvem la meitat de les desenes. Aquí hi hauria el 45, 55, 65, 75 i 85. Això ho fem per situar millor els nombres. Ens resultarà molt més fàcil, que no ens perdem per aquí al mig. I ara ja podem començar. Situem el primer nombre, que és el 86. Aquí tinc el 85, doncs aquí tinc el 86. I aleshores he de fer aquests saltets, però he d'anar cap enrere. Doncs faig un saltet de 10 cap enrere. El 76 estaria aquí, 86, 76, però què he fet? No he anat endavant, he anat cap enrere, per tant no li he posat, li he tret 10, 76, aquí vindria el 66, i també li he tret els altres 10. Ara li he de treure 8 més, d'acord? He d'anar cap enrere, però com que passem per una desena exacta, el que farem és descomposar el 8. Jo puc fer que sigui del 66 al 60 van 6, o sigui que li trec 6, i ara em falten 2 més. Doncs vindria aquí, li trec 2, i aniria el número 50, el nombre 58. Molt bé, ja tinc el resultat. 58. Ara la farem d'una manera més ràpida. Aquí ja us he col·locat els nombres perquè el vídeo sigui més curt. El 28 jo puc fer 20 més 8, situo el 86 i faig 20 saltets cap enrere. Doncs el 76, 66. Aquí serien 10 i 10 són 20. I aquí vinc al 66 i li he tret 20. I ara, en el 8 tornem a fer el mateix. Fem els 6 saltets cap enrere i els 2, perquè 6 i 2 són 8. I me'n vaig al 58. I el posem. Dona el mateix resultat. I ara anem a la darrera manera de fer-ho. Posem el 86 una altra vegada i el 28. I ara el 28 jo puc fer, aproximar-me a la desena següent, que seria 30 menys 2. Sí? Situem el 86
I ara seria 76, 66, 56. D'aquesta manera aniria 30 cap enrere, per tant li trec 30 i aniria al 56. Molt bé. I ara li he de treure, i ara, clar, aquí li estic traient 30. Si jo tirés cap enrere, li trauria 30 i li trauria 2 més, li trauria 32. Però jo no li vull treure 32, el que vull treure-li és 28. Per tant, si li vull treure menys, per tant el que he de fer, no puc anar enrere, perquè d'aquesta manera li trauria més. Aleshores he d'anar cap a l'altra banda. I sempre que vaig cap a aquesta banda, què faig? Doncs vaig sumant. Aquí li posaria 2 i aniria el nombre 58. I ja ho tenim. 58. Vosaltres podeu fer-lo de la manera que us resulti més fàcil, ja ho sabeu. I no està de més provar totes les maneres de fer-ho, perquè de totes les maneres és possible. D'acord? Doncs vinga,